Però això és algo que ens vam trobar quan van arribar a la bencinera. Abans a les benzineres no sortien de cotxe. Tu, com a molt obries la porta o baixaves la finestra i donaves el bitllet i ja està. I de vegades fins i tot et netejaven els vidres. El primer dia que arribes a una bencinera i dius, i ara què faig? Aquí no hi ha ningú. I has de baixar i agafar la manguera i posar-la i ai no, que no em surt res. I dius, i per què no em surt? I dius, ai no, que has de pagar abans. I bueno, jo no haig de pagar. Doncs ara passa amb els hotels o amb els apartaments, passa amb els supermercats. Ara arribes als supermercats i a les botigues de molts llocs i ja no hi ha caixes. Has d'anar a la caixa i vas posar les teves coses allà i llavors tu poses i... No m'agrada. No, totalment d'acord, no, a mi tampoc m'agrada, però, clar, és que, o sigui, vist des de l'altra banda, o sigui, jo estic totalment d'acord amb vosaltres, perquè a mi tampoc m'agrada, però vist des de l'altra banda, dius, oi que la gent necessita posar benzina? Oi que a la benzinera se la posarà sí o sí? Doncs tot això com estalvio. Oi que a l'autopista, si arriba ja una persona 24 hores allà, 7 dies a la setmana, allà atenent-te, si no passa ningú per l'autopista, aquella persona cobra. I si traiem la persona i posem una màquina i que la gent s'apagui i s'espavili? Doncs amb els supermercats, amb les botigues, els bancs, què estan fent els bancs? Ens estan tancant tots els bancs? No, fes-t'ho per internet i amb el mòbil una aplicació que tenim que és gratuïta. Clar, s'ho estan estalviant i com saben que al final nosaltres ens espavilarem i ens ho farem, perquè si tu vas a l'hotel a Venècia a les tantes de la nit i ho tens reservat i ja ho has pagat, dius, home, jo d'aquí no me'n vaig, ja t'espavilaràs. Cada cop ens trobem amb més serveis que ens els haurem de fer nosaltres a canvi de res. No, a canvi de res no, a canvi de pagar més. O sigui, t'ho hauràs de fer tu i a més et serà més car. Com ara, mira, la benzina la paguem a 2 euros i ens la posem nosaltres. Abans la pagàvem a 0 i pico i ens la posaven. És així. El que passa que, a veure, de feina ja n'hi ha, el que passa que les feines són més qualificades. O sigui, si tu, per dir alguna cosa, o sigui, jo puc anar a posar benzina a una benzinera sense tenir gaires estudis. Ara, però si jo vull arreglar aquell ordinador que hi ha dintre la benzinera o estar a l'hotel, instal·lar aquells dispositius que et cobraran i tot això, clar, haig de tenir uns estudis. És a dir, que de feina ja n'hi ha, però clar, cada cop és més qualificada. Clar, ara és difícil, o sigui, ara mateix tu te'n vols anar a netejar, clar, i les màquines de neteja a les empreses són ordinadors. Clar, és que tu tens una pantalla aquí que depèn del botó que apliquis, et tirarà més aigua, menys aigua, recollirà, no recollirà. Clar, ja no és allò que diguis, no, jo fregar i barrer. No, fregar i barrer no és un pal que fas així, és un ordinador que tens allà i has de saber aquells botons. O sigui, fins i tot les feines menys qualificades has de tenir uns mínims. Jo sempre comento, imagina't, a Girona Sud o Girona Nord, quan hi havia les caselles de l'autopista, clar, hi havia 10 caselles, 7 dies a la setmana, jo sempre està obert 24 hores. Clar, quanta gent havia allà treballant? 30 o 40 persones, clar, si mires pels torns, les vacances i tot això. Un dia diuen, traiem les caselles, posem uns ordinadors, unes màquines que cobraran, tu dones la targeta, tu dones les monedes, i tens 1 o 2 persones per torn, per si passa alguna cosa. Però ja està. Clar, de tenir 10 persones a tenir 2, clar, la diferència és abismal. I segurament el sou tampoc serà com el que tenien, perquè els sous és això, vull dir que no pugen, al contrari, tot puja menys els sous, vull dir, les pensions, vull dir que no puja la proporció. Doncs, i és això, vull dir que t'agradi o no t'agradi, és així. Igual que ara hi ha molta mainada que ara estan estudiant i que diuen que no saben que volen estudiar, però si la feina que faran encara no s'ha inventat, perquè tal com està canviant tot, o sigui, feines, o sigui, jo què sé, els nanos de 7 anys, què vols que sàpiguen el que faran? Si amb tot el que està canviant, i ara ja, per exemple, hi ha feines que fa 4 dies no existien, i que dius ara youtubers i influencers i coses d'aquestes que dius, això què és? Clar, vull dir que és això, que són... Globo i tots aquests que abans no hi eren. Exacte, tots aquests
vull dir, els Amazons i tot això, vull dir que són feines que no existien. Vull dir que ens hem d'anar adaptant constantment, i ens agradi o no ens agradi, vull dir, i sí que és veritat que hi ha detriment, però per l'altra banda sí que veus que hi ha gent a l'atur, però que hi ha moltes vacants. En el tema informàtic, a Barcelona estan buscant milers de persones que no troben per treballar. Busca fuster, i ja no dic informàtics, busca fusters. Tema de la construcció, la mitjana d'edat, ho vaig veure en una notícia, que era més de 50 anys. O sigui, els paletes, la gent de la construcció, la mitjana d'edat és de més de 50 anys. Dius, d'aquí 10 anys no tindrem paletes. I també és veritat que abans tu tenies una feina i et durava per tota la vida. Tu començaves escombrant, d'aprenent, i et retiraves amb la medalla dels 75 anys, tota la vida ja. Ara, quan parles amb la gent, dius, no, estic molt content perquè m'han fet un contracte de 6 mesos. Hòstia, 6 mesos, tinc assegurat durant 6 mesos, sé que no m'haig de preocupar de res. Hòstia, 6 mesos. Aquestes eines són la base de moltes feines, tots aquests del Globo, tots aquests dels Amazons, tots això. O sigui, és gent que, jo què sé, que avui venen en vas i ahir no sabien on estava en vas. I allò de viure en un lloc i treballar al costat i passar-te 30 anys allà, i això, els que pugen ara, o sigui, quan els hi expliquem, al·lucinaran. Diuen que tu vas estar 30 anys treballant al mateix lloc i vivint al mateix lloc? Diuen, sí. Aquests nanos ja veus que venen de vegades, venen a portar paquets i diuen, i ahir estaven a saber on, i estan al mig del Pirineu aquí portant un paquet a un carrer que no sé on, i és gràcies al mòbil, gràcies a eines com aquesta, perquè si no és impossible. I és això, vull dir, ens agradi o no ens agradi, doncs estan aquí les eines i es queden. Vull dir que tot l'altre, tot el que és físic estable, o sigui, l'única, és com anava, hi havia una frase que deia, l'única seguretat que tens o l'única estabilitat que tens és la inestabilitat o alguna cosa així. I els que hem viscut en una època amb estabilitat, doncs encara ens costa més de veure-ho, no? Vull dir, clar, persones que han estat tota la vida treballant al mateix lloc i vivint al mateix lloc, i ara li dius, no, és que una feina de 6 mesos ja és estable. Dius, què m'estàs dient? A finals dels 60, 70, quan enviaven els coets, els Apolos i tot això, les sales aquelles, molts ja m'haureu sentit que ja ho he comentat més una vegada, les sales aquelles de la NASA on estan totes plenes d'ordinadors i aquells ordinadors feien que els coets arribessin a la Lluna, aquells ordinadors eren menys potents que qualsevol dels telèfons que tenim aquí. I tots aquells ordinadors enviaven un coet a la Lluna. I ara un telèfon d'aquests te pot fer més coses que tots aquells ordinadors junts que enviaven un coet a la Lluna. Qualsevol dels telèfons que tenim aquí, vull dir, no hem de buscar telèfons de... No, qualsevol telèfon. Clar, llavors, el canvi ha estat tan brutal que és molt difícil d'assimilar, i en tots els conceptes, llavors, clar, no ho atrapes. Abans, per exemple, el que tenia llogat un local a un banc era un lloguer per tota la vida. Era en plan, bueno, aquí... I treballar en un banc era, bueno, ara aquí, clar... I no perquè no tinguin beneficis, perquè, clar, fa molta gràcia quan parlen els bancs, que et diuen el banc tal, no sé quants milions de beneficis més que l'últim període que van fer. I aquest any faran fora a no sé quants milers de persones. Ostres, no ho entenc. És molt bèstia tot, i ens agrada o no ens agrada, però és...